pots ensenyar una mica com tens les grosses? Si voleu passar. Avui hem vingut aquí a la pastisseria de la Vall a fer la visita de seguiment. La nostra tasca en aquests moments consisteix als establiments que es van adherir al sorteig, que potenciem des de l'Ajuntament per fomentar el reciclatge. I, doncs, venim i mirem el tipus de residus que fan i si gestionen bé, si separen bé els residus que fan en cadascun dels tipus de reciclatge. Aquelles persones o aquells comerços que estan conscienciats i ho fan sempre sorgeixen dubtes, perquè tracten amb diferents tipus de residus i llavors és el que pensen, no? On dia hi ha això? On ho he de llançar? Produïm des d'orgànica fins a plàstic, passant pel vidre, cartró. El reciclatge li donem molta importància degut a que és el planeta que es trobaran els meus fills i els meus nets, no? Els únics problemes que s'han trobat o que jo m'he posat ha sigut quan rebo les bosses de pa, porten una franja en plàstic i llavors no saps si aquesta bossa té que anar al plàstic o al paper, no? Vale, Josep Maria, aquestes són les paperines que comentaves. Ho hauries de llançar al residu majoritari, que en aquest cas bàsicament és paper, sobretot, per sobre del plàstic, llavors això ho pots tirar al contenidor blau sense problemes.